Hola, som l'Aleix, en Roger, l'Elias, en Daniel i la Lucía i avui us presentarem les propostes que tenim sobre les energies renovables. Primera proposta. Posar generadors d'energia a les rodes del darrere d'un cotxe i així fer que la bateria dels cotxes elèctrics duri més temps o que sempre estigui carregada. Segona proposta. Utilitzar més transport públic i no utilitzar tant el cotxe o la moto. Utilitzar més el transport públic perquè si has d'anar a treballar i estàs a prop de casa no val la pena agafar el cotxe i contaminar i és millor agafar el transport públic o anar caminant o anar en bicicleta perquè així ajudem al medi ambient. Tercera proposta. Col·locar plaques solars i turbines en el Ter. Ficar plaques solars seria més en els edificis on viu més gent perquè els hi sortiria molt més a compte i també en els edificis com municipals, com pavellons i escoles que també podrien ajudar a contribuir amb més energia. I després, ficar turbines en el Ter, això és perquè on estem ara mateix Salt, està passant el Ter al cantó i no estem aprofitant l'energia que pot produir el Ter. I la quarta proposta és utilitzar més llum natural, és a dir, que no s'utilitzi tant l'electricitat i no gastar l'electricitat i aprofitar la llum del sol per no gastar tot. I merci per haver escoltat les nostres propostes i espero que es compleixin. Moltes gràcies.